Avancem al matinal Primer Media, temes d'informació local, hiperlocalitat i tots aquells temes que de quilòmetre zero nosaltres volem atensar a aquells que ens estiguin veient i escoltant. Primer Media avui enceta també aquest espai dedicat a la salut, aquesta atenció que tenim sempre amb l'Institut Català de la Salut i concretament amb el CAP de la nostra localitat. I és per això que volem parlar avui de qüestions relacionades amb la nostra salut, però sobretot en aquells temes de malalties que volem donar a conèixer. Tenim amb nosaltres a Xènia Fernández, és infermera i adjunta a la direcció. Benvinguda, molt bon dia. Hola, bon dia. I també tenim amb nosaltres a Noemí Condemines, és infermera del Centre d'Atenció Primària de Premià de Mar i també, evidentment, de l'Institut Català de la Salut. Què tal, com estem? Bon dia, gràcies. Avui hem de parlar o hem d'iniciar aquesta conversa a redós del Dia Mundial contra el Càncer. Tots plegats, d'alguna manera o altra, des de les xarxes, des dels mitjans de comunicació, n'hem tingut notícia i alguna cosa, cadascú de nosaltres hi ha aportat alguna petita, alguna marxa, alguna samarreta, alguna cosa. Però, en definitiva, què i de quina manera, o quin és l'estat, o quina és la radiografia o la fotografia fixa que tenim en aquests moments sobre les neoplàsies a Premià de Mar? Bueno, si Xènia. Xènia mateix? Sí. Bueno, vam fer des de... Va haver-hi el gran parón en el 2000, amb el 2020, amb tot el tema del Covid, no? I a partir d'aquí, quan ja es va començar a obrir tot, a partir del 2021, amb tots els números, s'ha vist que amb tots els números que tenim, pues, hi ha hagut un increment, no? Va haver-hi un increment en aquell moment d'unes visites que s'havien parat, però després s'han anat fent totes les visites i hi ha hagut un increment d'un 500% de visites en aquell moment que es va fer el parón. Clar, evidentment, això ens va desmuntar tota mena d'estratègia, tota mena de planificació que es pugui tenir, i evidentment els casos de cronificació, en aquest cas, de les malalties, va ser que es havien deixat i després va ser una allau, no? Això ja s'ha arribat a normalitzar o això ho tindrem molt temps per poder anar-ho portant novament a la normalitat, per dir-ho d'alguna manera? Es va normalitzar i, a més, amb els números van anar baixant, de les números de visites a partir del 2021 van anar baixant en aquest moment, i la veritat, el que s'ha demostrat és que tot el que és preventiu disminueix tot el tema del mal pronòstic. Per tant, allò que sempre, en medicina, i vosaltres ho dieu sempre, i us entesteu que ens estiguin escoltant, ho tinguin molt present, allò que la profilaxi, sobretot, abans que hi hagi la malaltia, sobretot evitem-la. I ens sembla que no, que podem tirar fins que llavors algú ens pararà el cop, no? I no és tan senzill. Entre altres coses, perquè, esclar, hi pot haver casos més greus i menys greus, però entre tots arriba un moment que poden arribar a col·lapsar els no tan greus els més greus, no? I això llavors és quan és sagnant, no?, aquestes coses. Però és que la prevenció, en aquests casos, és el principal. Aleshores, nosaltres, amb tot el tema de comunitària, i juntament amb totes les entitats i juntament amb l'Ajuntament, el que volem fer és impulsar activitats que puguem fer prevenció. I sobretot informació, també, i explicar quines són les coses que podem prevenir. Noemí, quines coses haurien de tenir els que ens estiguin escoltant, sobretot allò, encara que sigui un decàleg, però... Mira, a tall d'exemple, ens demanaves dades una mica de premiar, per exemple, portàvem les dades del quart trimestre del 2022, d'on actualment uns 2.200 pacients diagnosticats amb aquestes malalties, en genèric, no especificant pronòstics concrets, però diferents tipus de càncer. Però estem parlant de neoplàsies només, 2.000. 2.203 persones diagnosticades. Estem parlant sobre 30.000 habitants, al voltant de 30.000 habitants, perquè seria l'àrea sanitària. Són dades genèriques, però molt concretes. Ho dic perquè ens va semblar interessant també fer una miqueta aquest recull per poder-ho reportar. Percentualment és una quantitat no gens insignificant. Correcte. I si posem el número 1 per rànquing, veurem que és la de pell. I, per tant, aquí entra el que comentava la Xènia, la de pell, justament, que és el primer, on hi tenim més detecció. Parlem inclús des d'una piga maligna. Això va directament proporcional a que siguem una zona costanera de platja i que les hores d'insolució siguin superiors a altres zones? Més que la zona de platja o zona de muntanya, és que som una terra de sol, no? I que ens agrada molt el sortir, l'estar al carrer, i a vegades no sempre tenim la consciència de la prevenció. És a dir, tenim, en general, anem a la platja i
tenim, prenem consciència de posar-nos una crema, però moltes vegades sortim a passejar, o a fer l'aperitiu, o a passejar per la muntanya, per on sigui, i no ens posem aquesta crema. I el sol tant pica a dalt com avall, vull dir que... Per tant, important, important això. A vegades ens diuen, heu de caminar molt, heu d'anar al passeig marítim, aquesta ruta que estem fent des de fins al Mas Nou i tot plegat, això és molt saludable. Correcte. Però compte, compte, que també hi tenim un element que ens pot distorsionar aquest fet saludable, o que seria el caminar. Per tant, l'exercici és bo, però sobretot ben protegits. Correcte. I això sí que de vegades, doncs, no, tal com es diu la Noemí, no ho tenim present. I la segona i la tercera estem amb mama i amb pròstata, que per tant són dues, on els cribatges són tan importants, i el que comentava la meva companya, la detecció precoç fa que la malignitat sigui més o menys i per tant el pronòstic sigui molt millor. De tota manera, a mi en aquest cas semblava clar el de pell, no? És a dir, què podem previndre. En els altres dos es pot previndre, o hi ha alguna cosa que tinguem, hem de tenir present? No, per això dèiem que va lligat, no? Sí, no? Tant la detecció precoç com, sí, com les activitats saludables, perquè depenent de quina l'afecta més una cosa o l'afecta més una altra. És a dir, a nivell de pròstata, que també pot haver-hi temes de tabaquisme, etcètera, etcètera, associats, doncs sobretot el que hem de tenir en compte és la detecció precoç. I en canvi, com en el cas de la pell, doncs hem de tenir en compte sobretot la prevenció, com a exemples. La detecció precoç, per exemple, amb les visites rutinàries, que sobretot això, les dones ho tenen molt present. No sé si els homes ho tenen tan present, en aquest cas, amb el tema de la pròstata. Xènia. Bueno, els hi costa una mica més. Els hi costa una mica més. Nosaltres ja en els 96-98 vam començar molt amb allò de les visites i fer el cribatge de la dona, i amb això es va fer molt d'any. Molt de treball, molt, no? Sí. Hi ha molt de treball darrere, i aleshores és com que els hi costa una miqueta més venir. Per tant, és important, les dues coses. Dèiem, el primer, càncer de pell, hi ha coses que es poden evitar i són força evidents. El càncer de mama, doncs, amb aquestes visites periòdiques ginecològiques, i després el càncer de pròstata, doncs, també, que hi hagi aquestes, a partir dels 50 anys, que hi hagi aquestes revisions també periòdiques, que no es quedi només les revisions ginecològiques només amb les dones. Que serien les tres amb més incidència, no? I a la quarta quina seria? Ho tenim? La quarta seria la de bufeta d'orina, però bueno, n'hi ha, a veure, és que n'hi ha moltes que van, sí, molt amb poca diferència, Jo crec que el que hem d'apuntillar sobretot és el tema de la prevenció. Jo diria que els hàbits tabàquics, la vida saludable, l'alimentació saludable, que són pilars que crec que són bàsics i que tots coneixem, però que a vegades ens costa d'aplicar. Tots hem de fer una mica d'esforç per recordar, doncs, que tot això a la llarga ens influeix en moltes més coses de les que aparentment ens pensem. Ho hem anat dient, però ara us diré aquella pregunta que la gent es pot fer des de casa, i no sé si hi ha una contesta a dir. Hi ha alguna manera de poder reduir el càncer? Com podem reduir el càncer? Amb totes aquestes coses que dèiem juntes? Sí, fent una vida saludable, això és importantíssim. Superimportant, perquè si una persona que fuma, una persona... Però vida saludable és de vegades subjectiu, perquè objectivament ens hem de dir com és una vida saludable. No fumant, estar en espais lliures de fum, mantindre una activitat física, sortir a caminar mitja hora, amb això s'ha demostrat que això ajuda molt, també. Allò dels mòbils de les 10.000 passes, és correcte? Clar, sí, sí. És una bona motivació. És una bona motivació, no? Aconseguir cada dia una miqueta més, no? I al final és tindre una estabilitat, i que no és sortir un dia i fer 25.000 passes. No, lo important és cada dia. Una miqueta cada dia fa més que fer un dia tot. Parlem dels programes de detecció precoç. Quins tipus hi ha, com s'han de fer, què hi podeu dir-hi al respecte, quins consells es poden donar a la població? Bueno, jo crec que el més important és, si tu fas uns controls a través del teu metge i la teva infermera, del teu CAP, ells ja coneixen perfectament quins són els programes, cada quan estan assignats. Evidentment, doncs, el que marquen les tendències científiques és el que l'ICS fa servir a l'hora de fer servir aquests programes. Normalment és la pròpia infermera o el propi metge el que et diu, mira, doncs, a partir d'ara, doncs, poso un detall d'exemple, no? Doncs, les mamografies, a partir de quan o cada quan s'hauran de fer,
o també una miqueta en funció de les patologies prèvies que tu puguis tenir. Hi ha persones que a vegades no depenen tant del cribatge que toca, sinó el que li pertoca a nivell personal per tendència, per genètica, per antecedents, d'acord? Al cap i a la fi, tot i que podem parlar de generalitats, cada cas és un cas molt particular, no? I amb això s'ha de tractar. I és clar, i amb això sempre doncs acabem amb els recursos. Si tenim prou recursos per poder fer aquesta atenció personalitzada, doncs millor que millor. Jo no sé si es pot arribar a aquesta atenció 100% personalitzada. Home, tothom que entra a consulta se li segueix una atenció individualitzada. Tens un historial, tens unes patologies o no, i tothom és individualitzat. És important la manera en què nosaltres som partíceps, d'aquesta... O sigui, estem vosaltres i el mateix malalt, no?, han de participar del guariment de quan hi ha una notícia d'aquestes característiques. No sé si és fàcil, això. Convèncer, moltes vegades, ve de convèncer fins i tot el malalt que ajudi ell. Perquè pot arribar a moments, home, quan et dona una notícia d'aquestes, tens més tendència a deprimir-te que no pas a ser proactiu, no? Bueno, però tenim molts serveis que acompanyen a la persona en tot aquest moment. Quins serveis són aquests? Bueno, hi ha la psicòloga, no? Dintre de... Aleshores, ja quan passen a tindre un diagnòstic així, ja passen a un servei específic, i en aquest servei específic hi ha psicologia, hi ha acompanyament a nivell de diferents tipus de medicines, o sigui... Acompanyament a la família. Molt important l'entorn, eh? Sí. Estàvem ara parlant d'esclar, que no ets sol lluitant contra la malaltia. Hi ha els especialistes, els terapeutes, però, evidentment, l'entorn també hi ha d'acompanyar, si no és molt difícil que tot plegat pugui arribar a una versió d'èxit, no? Parlem també d'accions preventives comunitàries, perquè hem parlat d'individualitzades, però a nivell comunitari, quines serien aquestes accions preventives? Bueno, en aquest moment tenim una xarxa engegada ja fa uns temps, perquè és a dir, que ja hi havia abans una xarxa, però que en pandèmia realment doncs, tot va quedar molt tocat i ara doncs, l'hem refet una miqueta. S'ha creat un equip de salut comunitària en el propi CAP i, a més, ampliat, podríem dir, no sé, un equip motor, per posar-li un nom, que el composen membres tant de metge com d'infermeria, com una nutricionista, psicòloga, fisio, per tant, allò que t'estava dient la Xènia, una miqueta que tot quedi més o menys cobert a tots els nivells de cares al pacient, i després també amb l'administració local, en aquest cas, amb l'Ajuntament, a través del Departament de Salut, i també amb xarxa amb diferents entitats del municipi, com per exemple la darrera que vam fer conjuntament amb l'Associació contra el Càncer d'aquí de Premià. Llavors, en funció de les activitats que fem, doncs col·laboren unes entitats o altres, o totes alhora, vull dir, perquè no només les entitats que conformen aquest equip van per parlar de la seva funció específica, sinó que intentem que tots tinguem una mirada més oberta i mirar en benefici del municipi, que en el fons som tots. Evidentment, hi ha moltes accions que s'han anat fent, ara enumeraves algunes, però són accions que s'han fet i que teniu preparades ja per tirar endavant, no? Moltes vegades de recaptació, però moltes vegades, o la majoria, de sensibilització, no? No, bàsicament és sensibilitzar tota la població, no? De tota la preventiva, que sembla que no, però tot ens pot ajudar. I la preventiva en el càncer, per exemple, és superimportant. Escolta, però si ens hi va la pell, per què no estem tant al cas, no? Perquè, escolteu, haver d'anar dient sempre, escolta, prevenim això, mira que fem... Som una mica... Què ens costa? Per què vosaltres que esteu al davant de cada dia doncs, de persones afectades i tot plegat? Bueno, quan la gent té una rutina, els hi costa canviar aquesta rutina, no? No fins... Fa uns anys sortir sense crema solar a fer una volta no passava res, perquè ningú hi havia en els estudis i no es veia que tingués cap implicació, però amb els estudis i amb els anys s'està veient que tot això afecta molt. És important, per tant, tenir o deixar-se aconsellar, no? Perquè hi ha qui és refractari, coses d'aquestes. No, no, jo ho faig bé, no? Som molt mediterranis, tenim uns hàbits alimentaris molt bons,
però molt rics també. I llavors això també costa molt, de a vegades, doncs, de contindre'ns una mica i de vigilar una miqueta més. Jo, per mi, com a mena de resum, jo la dada més important que em donava era aquesta. Després de tota una aturada, que hi havia en el seu moment, perquè es van haver de posar tots els efectius per l'epidèmia, per la pandèmia, que després es pugui recuperar o tornar a la normalitat, jo aquest ho trobo un acte, perquè no s'hi van posar molts més elements més, sinó que amb el mateix es va haver de fer això. Per tant, us felicito per aquesta feina que heu fet per tornar-nos, perquè sou bàsics en la salut de tots plegats. I una societat, si vol un benestar, ha de tenir sobretot la salut ben controlada. Per tant, moltíssimes gràcies per tota la feina que feu, Xènia Fernández, Noemí Condamines i a totes les companyes i companys que també ho fan des dels nostres caps. Gràcies. Moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies.